Magnífics administradors, si us plau a vosaltres, mercès, procediren a fer elecció dels administradors de les Santes Relíquies per al venidor any 2018. Teniu la paraula l'administrador primer, don Jordi Banquer i Pablo. Noble congrés, és menester transferir la mia administració i fer nomenació a l'altre administrador. Però abans, atenent a la present situació, us suplico i encarrego, puix tot i sou interessats, sobretot la devoció i agraïment a les nostres glorioses santes relíquies. I fent-lo així, ens podrem permetre la sua amistat i gràcia. Desitjós jo ara d'encertar l'elecció del nou administrador. He posat tota la mia confiança en la persona de Júlia, Mercet i Eliu, qui espero, amb la seva inhabilitat i prudència, recuperar les mies faltes, les quals reconec són moltes, les que he comès en estany de mà administració, de les quals ardidament suplico a nostres glorioses santes relíquies me les perdonaran. I espero igualment de la sàvia i noble prudència de vostres mercès s'adignaran a condecorar i expressar senyora Júlia, Mercet i Eliu, honorar-lo amb l'epíteta de bo. Així doncs, digníssim congrés d'aquesta vila com a administrador primer de les Santes Relíquies per l'any 2018, Júlia, Mercet i Eliu. És bo? Bo! Teniu la paraula l'administrador segon, doña Roser Gomà i Viu. Qui proposeu? Jo he posat tota la meva confiança amb doña María José Belmonte Fernández i San Juan. I espero igualment de la sàvia i noble prudència de vostres mercès s'adignaren a condecorar-la i honorar-la amb l'epíteto de bo. Així doncs, digníssim congrés d'aquesta vila, com a administrador segon de les Santes Relíquies per l'any 2018, a doña María José Belmonte Fernández. És bo? Bo! Teniu la paraula l'administrador tercer, doña Sílvia Sobirana de la Cruz. Qui proposau? Jo he posat tota la meva confiança en don Josep Maria Claret i Borrell i espero igualment de la sàvia i noble prudència de vostres mercès s'adignaran a condecorar dita persona honorable amb l'epíteto de bo. Així, doncs, digníssim congrés d'aquesta vila com a administrador tercer de les Santes Relíquies per l'any 2000, don Josep Maria Claret i Borrell. És bo? Bo! Teniu la paraula l'administrador quart, doña Noemí Iglesias i Gordi. Qui proposau? Jo he posat tota la meva confiança en don Ian Batista Viejo i espero igualment que la sàvia i noble prudència de vostres mercès s'adignaran a condecorar dita persona honorant-la amb l'epíteto de bo. Així doncs, digníssim congrés d'aquesta vila com a administrador quart de les Santes Relíquies per l'any 2018, don Ian Batista Viejo. És bo? Bo! El 21 de gener del present any 2017, a la plaça de pública d'aquesta vila de Monistrol, han quedat honrosament nomenats els 4 administradors de les Santes Relíquies per la festa de l'any 2018. Visca les glorioses santes relíquies! Visca!